Namasté a tots, tots els socis i sòcies, amics i amigues, i familiars també. Volia aprofitar aquesta, la visita de la Nona i de la Carme, sí, per poder fer una mica, no, d'explicar una mica com està anant fins ara el nostre projecte de portar salut a Ombla. Perquè fins ara sí, eren missatges de textos a través de la Leis, del meu pare, això, però... Mira, ara tinc l'oportunitat de davant, això, de cara a cara, d'explicar-ho una mica com ens va tot. Doncs nosaltres ara fins ara hem fet dues grans compres i proveïment de medicaments i material mèdic. Doncs entre més ja hem fet de més petites, però importants, n'hem fet dos. Una, la primera, quan vam fer la recaptació de diners a través de Generosity, de la plataforma aquesta de crowdfunding, i ara, a través de les donacions de socis i donacions puntuals de familiars i amics, també. L'última compra ha sigut de res, d'ara fa dues setmanes, i la meitat del proveïment encara està pendent de pujar a Semicor, perquè el temps ara no és fàcil per pujar. I portem que a 6 mesos d'obertura de la farmàcia, nosaltres estem atenent moltes urgències bàsiques, a través del que és la farmàcia i el nostre petit centre d'atenció primària adjunt a la farmàcia. I és el que seguirem fent fins ara també, no? I el que anava a dir era això, amb el que hem comprat de medicaments, un 65-70%, m'atrevia a dir fins i tot un 75% de les despeses, nosaltres els estem recuperant amb el que cobrem de la gent, que realment cobrem molt més barat que la resta de les farmàcies, que poden ser legals o il·legals, això ja no entrarem en tema, però molt més barat. I també tenim la llista d'allò... Nosaltres el que deixem clar és que no és gratis, perquè el gratis, com he dit tantes vegades, no se valora. No, és que no se li dona el valor que té i l'esforç que ha fet tots els socis, sòcies i els donants, no? L'enorme esforç que suposa, això la gent no ho veu. Nosaltres diem, això val tant, però vosaltres cobrem un 1%. Això donem, no? Que això ens té un cost i que ho valori. I que a més, que no vagin acumulant medicaments pel fet de que per si em passa alguna cosa. No, només que l'adquireixin quan el necessiten, perquè fins ara passava això. Pel fet de ser gratis m'anaven demanant per si les mosques. I la veritat és que anem molt bé en quant el que és el proveïment de medicaments. Hem comprat molt més del que jo mai hagués pensat i cobrim un ventall de patologies i podem tractar moltíssimes malalties perquè hem ampliat el nombre de medicaments i la varietat de medicaments. Perquè jo anava fent llistes, al principi quan vaig fer la primera compra, òbviament no vaig pensar en tot. Portàvem moltíssima quantitat de medicaments, sí, però jo anava fent la llista i dic, ostres, mira, ara he vist aquest malalt, ens aniria molt bé que tinguessin tal medicament. Doncs tenia una llista que era enorme, aquests tals medicaments eren enormes la llista. I ara hem comprat tota aquesta llista i en sorgiran més. I nosaltres ara l'objectiu era més enllà, no parar-nos, no relaxar-nos, seguir treballant. I el següent objectiu ja és pensar en la policlínica, no? Perquè això ens dona més marge d'actuació a nivell mèdic, a nivell de legalitat i sobretot també perquè han contactat moltíssima gent, sé que moltíssima gent voldria venir a Ombla a actuar com a metge, com a infermera, com a fisioterapeuta, qualsevol treballador del món de la salut, no? Però nosaltres no podem donar aquestes facilitats perquè no tenim vies legals per fer-ho. Perquè abans Nepal era més o menys laxa, no? Permissiu en tema de cooperants metges que vinguessin a cooperar uns quants dies i que marxessin sense haver de fer cap paper, no. Però ara són molt i molt estrictes perquè els cooperants, nosaltres no podem fer coses molt bones, però també podem fer coses tan malament com podem fer. Perquè hi ha casos de cooperants que han vingut, jo sé de casos de cooperació mèdica, que sobretot en quant a les intervencions que feien. Venen aquí, fan la seva intervenció sense que importi com evoluciona després de la intervenció. Molt bé, ells fan l'operació, la petita o gran intervenció que ho facin, però molts s'han mort al cap d'una setmana.
però dins d'aquesta setmana aquests cooperants el dia següent havien operat i havien marxat, però n'hi ha moltíssims casos d'aquests, moltíssims, i la llei nepalina ara és molt estricta en quant a rebre la cooperació estrangera mèdica, i ho ha de fer i demana moltíssims papers. I clar, si tinguéssim això, no? Totes les vies legals per rebre, seria fantàstic, perquè sé que moltíssima gent voldria venir a ajudar-nos i que ens seria una gran, gran ajuda, i jo n'aprendria moltíssim d'ells, moltíssim. Perquè ara sé que faig molta, demano molta ajuda mèdica telemàtica, jo. Que registro casos, envio per missatgeria, als meus amics metges, companys, adjunts, també. És això. I el següent pas, el nostre, és ja anar en la construcció, en la creació d'un hospital policlínic, que diguem, no? I sé que els socis, sòcies, familiars, estan fent una gran feina, s'estan involucrant molt. Mai haguéssim pensat que arribaríem tan lluny en tan poc temps. Això és espectacular. I això és el que ens ha fet possible. Mira, cada dia nosaltres una mitjana de 35-40 persones atenem. I sé que venen molt aglomerats, ja m'agradaria que vinguessin allò molt espaiats, però això no es pot demanar, no? Però atenem això, moltíssima gent. I sé que sense vosaltres no seria això possible. I a seguir treballant. Namasté.